La situació excepcional que estem vivint aquests dies doncs, està condicionant d'una manera molt notable l'activitat de donació i trasplantament. Això vol dir que en aquests moments en què les unitats de crítics estan fortament compromeses, es prioritzarà, s'intentaran fer els trasplantaments de malalts amb urgència 0, urgència 1, i tot el que sigui demorable, doncs, desafortunadament, s'ha de demorar, perquè no podem posar en risc a ningú. En els darrers mesos, i especialment tot l'any passat, el nombre de trasplantaments que vam fer va ser molt gran, i això ens va permetre deixar la llista d'espera a un nivell molt baix. Aquest és un petit avantatge que tenim, que fa que tinguem pocs malalts en llista d'espera pels òrgans vitals i molt poques urgències. També hem de tenir en compte que els coordinadors de trasplantaments, la immensa majoria, són intensivistes, anestesistes, infermers que treballen a les UCIs i, per tant, com podeu suposar, en aquests moments estan tots enormement implicats a l'activitat de les UCIs i sí que valoraran doncs, algun possible donant sempre per atendre aquests casos urgents. Dir també una altra cosa és que per informar-se que utilitzin els canals oficials, particularment el canal Salut, perquè els oferirà la informació veraç, immediata i la més correcta i validada.